Aquelles barquetes de llenya, amb les seves lletines de cotó esgrogueït, feien un quadre a l'oli d'allò més mediterrani. Com nosaltres, petits, que hi anaven de dins, lluitant amb el vent i les ones, convençuts que el món sencer ens observava. La mà, Cala Gamba i els records d'infantesa són la font d'inspiració de Bernat Oliver en el darrer llibre que acaba de publicar. Du per títol Cala Infància i és un recull de relats breus que retraten com era aquesta zona d'estiueig als anys 60 i 70 del segle passat. El silenci, això s'ha perdut d'una manera que no ens poden fer ni idea. Després la gent. En aquest temps deies, he vist una persona, va proscobar una persona pel Peñón. Bueno, ara això te diuen, està loco, n'hi ha 5.000 en aquest moment de persones en el Peñón. No? És a dir, hi havia molt poca densitat d'habitant i les famílies tenien molt de lots. Per tant, tot el paradís, en tema de silencis, en tema de lots, era tot per nosaltres. No? I en això has d'afegir que aquest entorn natural, que governat per la mà, era una meravella, perquè nosaltres nedàvem aquí de dins. Per anar aquí dins, perquè hi havia Posidònia. Un passat que reviu ple d'emocions i sentiments i amb la voluntat de donar-lo a conèixer a les generacions més joves. Ha hagut una rebuda molt bona pel col·lectiu de gent de Cala Gamba, òbviament, no perquè surtin en el llibre, sinó perquè s'entren identificats els territoris, les persones, els fets, etc. No? Però, tal com dèiem en l'editor l'altre dia, és veritat que qualsevol persona de l'època, d'aquest moment, d'arreu de Mallorca s'ha de sentir connectada amb aquesta manera de viure, sobretot la mà. Perquè penseu que també té trampes, és a dir, tota la part d'informàtica, mòbils, computers, PCs, tot això no existeix. És a dir, això és un llibre de màquina d'escriure, que m'ho descriu un moment on la gent jugava en el carrer, ni televisió, com aquell que diu, en molt de casos, en color tampoc. És a dir, això xoca molt a les generacions joves, perquè és un contrast de la seva manera de viure a com l'enteníem nosaltres. I cadascú actuava en el seu moment d'acord amb el que hi havia. Però aquest llibre ve a fer un poc un tot d'atenció cap al jovent, en aquest sentit. Que no tot està a la part virtual, sinó que hi ha una part física i material molt important.